i mesos, m'agradaria preguntar-li ahir com és que els membres del grup parlamentari de Ciutadans no van cantar els segadors. Bueno, jo no sé si alguns dels meus diputats van cantar o no van cantar. Perquè no els vaig revisar tots, però crec que la majoria no ho van fer. Ah, bueno, la veritat és que posar a la televisió pública a gent que revisi qui canta i qui no canta em fa una miqueta de por, eh? No, però, home, bueno, no s'ho prengui així. No, si a mi... Jo n'hi he preguntat, o sigui, no sé si... No és una cacera de bruixes, només és una pregunta. No, jo crec que hem de ser lliures per poder, dintre del respecte sempre, perquè nosaltres respectem l'himne de Catalunya, respectem l'himne d'Espanya, qualsevol himne, nosaltres no xiulem i no faltem el respecte com fan d'altres, però després hi ha la llibertat de poder expressar o cantar o no cantar. A mi em fa una miqueta això d'angúnia, de pensar que s'ha de controlar, veure qui canta. Jo no ho faré amb el meu equip. I espero que ningú... No hi vegi segones intencions, més enllà de la pregunta, que no tenia més. Jo segur que la gent, i a mi el que m'agrada és que la gent es pugui sentir lliure per poder cantar, ballar o no ballar en cada moment. Evidentment, ballar no a la sessió d'investidura. Ho dirà per Iceta, eh? Bueno, i tant, Iceta o qualsevol altra persona, jo crec que ballar és molt sa.